Aquest enregistrament s'ha fet el dia del donant de veu que coincideix anualment amb el Dia Internacional de la Lectura en Veu Alta. Òperes a desaire, de Bartomeu Rosselló Pòrcel, llegit per Marta Riera. Òperes a desaire, com es bada, s'amel, s'assada i es vellut diàfan des núvols que s'arboren i s'agafen a sa roda de cel il·luminada. Sa cambra de ses ombres s'endomassa amb aquella claror i aquella flaire desfeta, ensalenada lleu de saire aturat en es núvol gris que passa. Tots els batets es ven són en desmai, absents d'aquesta terra meva, morta, i només jo sent fremir l'espai, remotíssim, d'una ala que s'emporta, flames de cel a cel, tumult, esglai, assalta solitud, sabeu més forta. Palma, 1935.